les festes de Nadal. En aquestes mateixes paraules deia Charles Dickens, hi ha alguna cosa màgica. Qui, en sentir-les, no experimenta un sentiment que li omple de cap a peus l'ànima de joia? O bé, qui, en sentir-les, no veu com en el seu cap es desperten les imatges més plaents? Els nens cantant Nadals.